A poc menys de 6 mesos per a les eleccions municipals, els diferents partits continuen presentant els seus caps de llista per als comicis del mes de maig. A Torredembarra, l'alcaldable de Junts per Catalunya serà Xavier Suárez, que aquest diumenge va ser presentat formalment com a cap de llista de la formació al municipi, juntament amb els candidats de Creixell i Roda de Barà, de la mà del secretari general de Junts, Jordi Turull. Suárez substitueix com a cap de llista Anna Magrinyà, que va encapçalar la candidatura el 2019 i que va dimitir pocs mesos després com a única regidora de la formació al plenari. Un Suárez que en la seva presentació va fer una crida per treballar pel futur del municipi i per acabar amb la política del curt termini que diu està duent a terme l'actual govern. Conduir Torredembarra cap a on ha de ser, no? Cap a la ciutat referent al Baix Gaià i al Camp de Tarragona que ha de ser. Considerem que hem perdut capitalitat perquè no s'han dut a terme les accions que la Torre necessitava, per tant, hem de treballar amb aquesta qüestió.